Benvinguts un altre cop aquí amb el LeetCode en català. Avui tenim el primer exercici, TwoSum, un dels més famosos que hi ha. Què ens diu aquest exercici? Aviam, anem per parts. Donat un array d'íntegers nums, on ens donen també un integer target, vale? Un array d'íntegers, retorna els índexs de dos números que sumats ens donin el target. Pots assumir que a cada input hi ha una solució exacta, o sigui que no ens donaran, per exemple, buscar el número 5 i ens dones, per exemple, 15, 20 i 30, ¿vale? O només ens donen l'array d'un número. I també no pots utilitzar el mateix element dues vegades, ¿vale? I necessita retornar la resposta amb un ordre correcte. Bueno, perfecte. Perfecte, ho tenim perfecte, això. Anem per passos, doncs. Anem per passos. Què ens diu això? Aquí tenia. Imaginem-nos que tenim un array, vale, que conté el número 1, 2, 3 i 4 i ens donen, sisplau, donen el target número 5. Vale. Com ho podríem dir? Anem buscant l'1, vale? Guardem l'1 i el seu índex, que és 0. Llavors anem al 2, 2 més 1 és 5, no, però l'afegim aquí. Vale. Anem al... Vale, tenim. Següent, 3. 3 més 2, que el tenim aquí guardat, és 5, sí. Doncs retorna a l'índex, vale? Com ho podríem fer això? Bueno, com estem veient, el que sabem és el target i el número que tenim. No sabem les altres coses, però sabem quin número, no? Restat és el que estem buscant. Si fem 5 menys 1, estem dient, quan trobis el 4, valen, vol dir que tenim la solució i tenim l'índex més petit que hi hem trobat, valen, i l'índex que serà en aquella posició. Valen? Llavors, doncs com ho podries fer? Anem passos per pas. Tenim el 4, doncs el 4 hi guardem l'índex 0. Vale? Podríem anar a l'índex 2. Vale, que l'índex 2 és 5 menys 2 i això ens dona 3. Vale? I 3 hi guardo l'índex 1. Vale? Llavors anem amb el... Vale? Què estem buscant? El 3. Vale? 3. Vale? El 3 ja el tenim aquí. Vale? El 3 ja el tenim aquí. Vol dir que tenim a la solució, ja tenim l'índex guardat més la solució, que és 2, vale? I ens retornarà l'índex aquest, 1 i 2. Vale? Perfecte. I això ens donaria una solució correcta. És una manera. Com ho podríem fer això? Bueno, com ja has estat donant unes pistes amb un hashmap. Si voleu parar, ara pareu, intenteu fer-lo vosaltres. Un hashmap, com sabeu, per això es fa a través d'aquesta valor, coma, valor, dos punts, valor. Aquesta manera és una manera senzilla en què serà ON, perquè només en space, perquè només estem fent servir un hashmap, vale? I com que només farem un for per recórrer cada element de la nostra llista de noms, el nostre temps també serà ON. Vale? Crec que és una de les solucions més òptimes que podem trobar. Vale. Doncs fem-ho. Vale. El primer que jo faria seria fer el hashmap, vale? Que el hashmap li posaré 0 i li posaré això. Vale. Llavors, el que hem de fer és recórrer. No necessitem necessitem recórrer a tots els elements de la llista, doncs hi posarem l'índex i range de nums, perquè volem l'índex, ens estan demanant
a l'índex de len, de nums. Ens estem demanant l'índex. I com he dit, hem de buscar a la resta. Doncs el que faria jo seria la resta és igual target minus nums nums d'ahir. Ja tinc ara mateix la resta que tinc i diria que vull buscar if nums d'ahir, perquè és la resta que he posat, que posaré, in hashmap, en el nostre hash map, el resultat que l'estem ficant dintre aquest for, bueno, és igual, vull que sigui igual al hash map de quins valors de nums del valor que estem buscant, que serà l'índex, vale? Hashmap del valor que això ens donarà l'índex, i l'índex que estem ara. Vale? I això ho retornem. Vale. I ara el que necessitem fer és afegir el hashmap. Volem afegir la resta, i la resta tindrà valor i. I ja està. Tenim solució, llavors aquí no hem de retornar 0 a res, hem de retornar només aquest resultat, i ja està, així de simple, ja. Si jo faig submit, això m'hauria de donar correcte. Bueno, bastant bé. Memòria. Com he dit, només creem un hashmap, o sigui que té el mateix hash de nums. Aquesta serà space serà of n, perquè depenent de com sigui de gran la llista serà igual de gran el hash. I finalment aquí el que podríem fer és time és on of n, aquí no sé per què he ficat 0, of n, i què estem dient aquí? Bueno, estem dient que només estem iterant un cop la llista i no fem res més, o fem. Com en runtime ho estem fent quasi bé tothom, i memòria, bueno, estem a baix, això depèn també una mica del teu ordenador i tal, o sigui, no em preocupa tant, i aquesta és la solució. Moltes gràcies, i sisplau, subscriviu-vos si us ha agradat i poseu like. Moltes gràcies.